Bon dia a tothom que està aquí amb nosaltres i a tots aquests que ens esteu seguint via Zoom. Com ja s'ha dit, jo sóc Carles Soler, jo faré el paper de fil conductor de tota aquesta jornada. Seré la vostra veu quan, per presentar els ponents les preguntes que vulgueu fer via chat. I també us torno a recordar que aquesta jornada estarà en pocs dies estarà penjada al nostre web per si la voleu tornar a veure o la voleu recomanar a qui no hagi pogut estar avui aquí amb nosaltres. Finalment, ja s'ha dit i ho tornem a recordar, sí, la sessió serà gravada i, per tant, si algú no vol que quedi enregistrada la seva imatge, sisplau, apagueu les càmeres. Molt bé, passem a la primera part de la jornada. En aquesta primera part tindrem a l'Arnau Esteban, que presentarà el seu estudi sobre el funcionament de l'educació a les presons de Catalunya. Arnau ens presentarà els resultats i conclusions obtinguts a partir de l'anàlisi de la normativa que regeix el funcionament de l'activitat educativa a les presons, a partir d'algunes dades dels serveis penitenciaris i també a partir de les respostes que han donat professionals dels centres educatius de les presons a 68 qüestionaris que els ha passat. I a partir d'aquí ens presentarà les seves conclusions. També tindrem en aquesta primera part al doctor Josep Lluís Rodríguez, que ens aportarà elements de reflexió des de tant que aprofitant la seva experiència i la seva activitat acadèmica, però també la seva llarga trajectòria aplicada en la formació d'adults. Així doncs, presentem en primer lloc a Arnau Esteban Miralles, que és graduat en Educació Primària per la Universitat Autònoma de Barcelona el 2014 i que va començar a tenir contacte amb els centres educatius a les presons, amb les seves pràctiques professionals al Centre de Formació d'Adults Salvador Dalí, al Centre Penitenciari de Quatre Camins. Després, immediatament després, va passar a treballar com a docent a l'Escola de Formació d'Adults Pau Casals de Mas Enric, que és on treballa ara. Però, a més a més, és graduat per la Universitat Oberta de Catalunya en Dret i actualment s'està preparant un màster d'accés a l'advocacia, perquè el món del dret i de l'advocacia és un altre dels seus interessos. Res més, simplement dona pas a la paraula a l'Arnau Esteban, quan vulguis. Ara sí. Gràcies, Carles. Bé, bon dia a totes i a tots. En primer lloc, moltes gràcies per estar en aquesta jornada. Començarem agraint en primer lloc al Centre d'Estudis per haver-se interessat tant per la meva investigació com per haver organitzat doncs, aquesta jornada que segurament fa uns anys n'hi hagués pogut imaginar. En segon lloc, també agrair la resta de ponents doncs, per haver acceptat el compartir doncs, taula amb mi, també especialment el Josep Lluís, que va ser professor meu en el meu primer any de Magisteri a l'Autònoma. Qui m'hagués dit que el 2010 que algun dia doncs, acabaria compartint una taula amb ell. I després ja, per acabar, també agrair, doncs, com comentava ara el Carles, no? Darrere aquest treball d'investigació hi ha també la participació de 68 mestres de les presons catalanes, sense la seva col·laboració doncs, no hagués estat possible conèixer, no?, tan en profunditat la realitat. I, per tant, doncs, agrair en general al personal docent dels centres penitenciaris i especialment també, com comentava el Carles, doncs a la gent de Quatre Camins i a la gent de Mas Enric, que al final són els que m'han vist, no?, doncs començar en aquests mons de les presons, i especialment a Mas Enric, el Josep Maria i la Montse, doncs perquè també sense la seva ajuda, sense els seus debats, sense les seves, no?, contraposicions d'idees, doncs segurament no haguéssim avançat en el debat o en la reflexió sobre quin és el nostre paper a les presons com a mestres. Començarem, doncs, evidentment, com he pogut anar observant, no?, durant els meus anys de mestre a les presons catalanes, la pràctica educativa o l'acció educativa dins d'una presó doncs, té certes peculiaritats que no es podrien entendre, no es podrien explicar si no tenim en compte alhora el medi en el qual doncs, l'acció educativa es veu immersa, com és doncs, un espai de privació de llibertat o un espai d'un centre penitenciari.
Els objectius d'aquesta investigació eren, diguéssim, des de dues perspectives. Una, primer, conèixer el marc normatiu que regula l'accés a l'educació o el dret a l'educació en un centre penitenciari per, posteriorment, conèixer, després de veure què diu el marc normatiu, com encaixa a la pràctica doncs, aquestes dues realitats. No? Per una part, l'educació, per altra part, el context on es desenvolupa, tot plegat per, al final, fer una aproximació a les condicions de vida o a les maneres d'exercir drets fonamentals que tenen les persones privades de llibertat. Evidentment, per fer doncs, aquest estudi és molt, no, va ser molt important o molt primordial doncs, aquesta aproximació des d'un punt de vista extern, però també les persones que treballen o que treballem a presons doncs, podrem no, comprendre que és un món doncs, molt complex, molt peculiar i que d'aquesta doncs, manera també, des de la meva visió interna com coneixedora del medi, doncs, penso que les reflexions que s'han pogut extreure doncs, també són interessants. Aquí tenen les parts del treball, perquè avui a l'exposició em centraré principalment en les dues finals, en l'estudi de camp i a les conclusions i reflexions. Val, el meu punt de partida a l'hora de començar la investigació, si parlem no, del dret a l'educació, doncs primer tenir clar què és el dret a l'educació i el dret a l'educació no és cap altra cosa doncs, que un dret, o almenys té la condició de dret fonamental recollit doncs, en el nostre cas a la Constitució espanyola, la qual també marca que té com a objectiu doncs, el ple desenvolupament de la personalitat humana. Segurament després el Josep Lluís, doncs, que és expert en la matèria, ens podrà dir més coses en aquesta direcció. També des d'un punt de vista jurídic i també regulat a la Constitució, veiem que en cas de dubte, en cas de que els tribunals no, espanyols hagin d'aplicar o hagin de discutir en relació a aquest dret, ho han de fer sempre segons el dret internacional. Ja sabem que el dret nacional, el dret espanyol, diguéssim, va per sota del dret internacional, que no deixen de ser doncs, aquelles convencions, aquells tractats internacionals als quals doncs, els estats membres de diferents organitzacions supraestatals no, doncs, han acordat seguir, i és aquest dret internacional el que ara sí estableix que el dret a l'educació, a més de ser un dret fonamental, s'ha de reconèixer o s'ha de garantir per a qualsevol persona i al llarg de la seva vida. És a dir, el dret a l'educació no només per als infants i pels joves de casa nostra, sinó per totes les persones i durant tota la seva vida. Si entrem una mica més a analitzar què diu la normativa sobre el dret a l'educació dins de les presons, veiem com tant des de les organitzacions de les Nacions Unides com des del Consell d'Europa tenim diferent normativa que ho regula, i per no tampoc ara entrar aquí a anar no, com desgranant articles, principalment o bàsicament què diuen aquestes normatives. La primera, que l'atenció educativa ha de ser primordial pels analfabets, per les persones joves i per les persones sense la formació bàsica, i després també tots ells estableixen que hi ha d'haver una necessària connexió entre l'educació, diguéssim, que rep els centres penitenciaris i l'educació que existeix fora dels centres penitenciaris. És a dir, ha d'estar connectada amb la xarxa pública d'educació de cada territori. Ja si entrem a analitzar què diu la normativa dins de l'Estat espanyol, en primer lloc doncs, trobem també la Constitució espanyola, el famós article 25.2, que ens ve a regular doncs, dues coses fonamentals. La primera és l'orientació que han de tindre les penes privatives de llibertat, doncs que evidentment no han d'estar dirigides cap a la reinserció i cap a la reeducació. Aquí ja no comencem una mica, o el que m'agradaria és després, no, quan parlem del debat, si el dret a l'educació forma part d'una reinserció i d'una reeducació, o si, doncs, des d'un altre punt de vista, per exemple, seria un dret que evidentment ajudarà o afavorirà aquesta reinserció, però que són dues coses diferents. Al llarg de l'exposició, doncs, espero que puguin fer-se no, la seva idea, o si més no, doncs, posicionar-se una mica sobre com ho veuen i també doncs, com està desenvolupant-se això a la pràctica. I després també, el mateix article estableix que, no, que diguéssim que el fet que una persona estigui privada de llibertat no li pot suposar cap limitació de cap dret fonamental més enllà dels drets que evidentment ja té limitats pel sentit no, de la pena de la llei o de la condemna. No? També hem de tindre clar, però, que a casa nostra, l'Estat espanyol, el Tribunal Constitucional ha establert el que es coneix com la doctrina de subjecció especial, que no està exempta de polèmica diguéssim a nivell doctrinal, que tampoc hi entrarem ara. Però el que ve a dir el Tribunal Constitucional és que el fet de que una persona es trobi privada de llibertat sí que legitima, en certa manera, a l'Estat en limitar-li certs drets fonamentals, que en una situació totalment, diguéssim, de no privació de llibertat, doncs això no es podria tolerar. Per tant,
una mica el marc, no?, des del Tribunal Constitucional que tenim a dia d'avui, aquesta doctrina comença, doncs, a principis dels anys 80 i s'ha anat establint, no?, també entenent, doncs, en molts casos, la qüestió de fons que hi havia, doncs, era un tema de delictes de terrorisme, no?, i tot això, doncs, que al final sempre l'Estat espanyol, doncs, com que ha regulat des d'una perspectiva, doncs, molt més dura tots aquests temes. Després, tant la llei orgànica com el reglament, doncs, parlen del dret a l'educació. Aquí també, si anéssim mirant article per article, és interessant veure com, i fins i tot poden haver algunes contradiccions, per exemple, la llei orgànica ho regula, no?, com un dret, en canvi el reglament penitenciari estableix que tant es pot entendre, o sigui, que és tant un dret com un deure, no? I després també el reglament, doncs, que l'administració ha de potenciar, que ha d'afavorir, doncs, l'accés a l'educació. I, per tant, què diuen aquestes normatives? Doncs la primera, que s'ha de garantir el dret a l'educació. La segona, com dèiem, que hi pot haver algunes consideracions, diguéssim, contràries o si més no complementàries, no?, com si és un dret o és un deure. I, finalment, també pren importància l'Estat espanyol, l'any 99, un real decret que el que va suposar va ser la inclusió dels professionals de l'educació, que fins aquell dia havien estat institucions penitenciàries, diguéssim, del Ministeri, no, de Justícia, perquè passessin a ser part de les, diguéssim, de les autoritats competents en educació de cada comunitat autònoma, no? Per tant, és competència d'educació, ja no de justícia, al desenvolupament de les escoles d'adults, que el personal docent, també a nivell de l'Estat espanyol, deixava de formar part dels equips multidisciplinars i de les juntes de tractament, i establia simplement que les dues administracions, l'educativa i la penitenciària, doncs havien de coordinar-se, evidentment, per no ser, doncs, dos coses que anessin en paral·lel, sense contacte, però més enllà d'això, doncs, diguéssim, que semblava que hi volia haver com una voluntat de separar, per una part, el que era justícia i per l'altra part, que era educació. Ara ja sí, entrem a casa nostra, a Catalunya. Què passa? Doncs Catalunya, com saben, no és l'única comunitat. Bé, ara l'única ja no, perquè el País Basc, doncs, l'1 d'octubre va assumir les competències, però diguéssim, doncs, que durant els últims 30 anys Catalunya ha estat l'única comunitat amb competències en matèria d'execució penal i, evidentment, això li ha permès gestionar, doncs, les seves presons des de la seva perspectiva, evidentment amb nombrosos avantatges, no?, que tampoc enumerarem aquí per una qüestió de temps. Destaquen dos fets històrics, diguéssim. El 2006, no?, es creen les escoles de presons que eren titularitat de justícia. Dic que es creen no perquè no existissin abans, sinó perquè abans, doncs, les escoles d'adults sempre havien anat a cavall entre educació, benestar social, s'anaven com, no, repartint el tema entre les dues conselleries, fins que finalment el 2006, doncs, justícia les crea i n'agafa la seva titularitat. També el mateix any, doncs, s'aprova el reglament d'execució penal a Catalunya, el que podríem dir el reglament penitenciari català, que pel que fa a l'educació, doncs, torna a posar l'èmfasi cap a quines persones han de ser les que rebin l'acció educativa, que són molt similars al que ja deia la normativa internacional, que la tasca de la institució penitenciària és garantir el dret i està destacat amb negreta, perquè és un dels temes centrals que després parlarem, recupera la presència del personal docent tant als equips multidisciplinars com a les juntes de tractament. És a dir, aquí ja trobem un primer canvi, si comparem, no?, amb la resta de l'Estat espanyol, com a Catalunya el personal docent formem part, doncs, d'aquests òrgans col·legiats. Uns òrgans col·legiats que al final, no?, decideixen aspectes del tractament de les persones privades de llibertat, com pot ser la concessió de permisos, de progressions de grau, també de regressions i, doncs, altres coses que en el dia a dia d'un centre penitenciari es poden tractar. I finalment, i fins a dia d'avui, doncs, el 2009, les escoles de presons ja sí passàvem a ser titularitat del Departament d'Educació. Doncs això que hem vist fins ara, no?, aquesta participació del personal docent als equips multidisciplinars, als òrgans col·legiats, i per tant és evident que hi ha una vinculació amb el tractament penitenciari, ens porta a haver de tractar o haver d'explicar breument quins són els instruments del tractament que s'utilitzen als centres penitenciaris catalans, perquè evidentment, doncs, l'acció educativa s'hi veu també involucrada. El primer és el SAM, el Sistema d'Avaluació i Motivació, doncs, present des de l'any 99 a les presons de casa nostra. Cal que ve a ser el SAM és un sistema que pretén motivar a les persones privades de llibertat perquè desenvolupin activitats, tant des dels programes, fer esports, anar a l'escola, anar a treballar, no? Diguéssim que tot el que fa la persona privada de llibertat s'avalua, doncs, des d'un programa informàtic, i el que fa el SAM al final és classifica les persones privades de llibertat en quatre categories: A, B, C i D.
les persones que tenen la lletra A serien les que tenen més punts i les persones, doncs, les que tenen D, no, menys puntuació. Al final, aquesta classificació, doncs, el que permet o facilita és que les persones que estan més ben puntuades, més ben valorades, doncs, puguin tenir certes recompenses, com podria ser, doncs, un vis-a-vis extra al mes, algunes trucades telefòniques extres, no, i fins i tot també obrir la porta o tancar-la a l'obtenció de certs beneficis penitenciaris, com podrien ser, doncs, l'avançament de la llibertat condicional i l'indult particular. També cal explicar, perquè si no després no s'entendrà una cosa que comentaré, és que al SAM hi ha una opció que és el que es comenta, el que s'anomena com l'activitat principal o l'activitat principal no feta, que és que quan una activitat de les que fa la persona privada de llibertat s'entén que és com primordial pel seu tractament, hi ha una casella que es marca com activitat principal. Quan aquesta activitat, diguéssim que la persona privada de llibertat l'abandona, la deixa, al donar-lo de baixa hi ha l'opció de marcar, doncs, una principal no feta. Això genera automàticament que aquella persona, durant aquell trimestre, perquè les avaluacions del SAM, que no ho he comentat, són trimestrals, durant aquell trimestre passarà a tenir una D automàticament. Per tant, si diguéssim en una de les esferes del seu tractament, doncs, aquesta persona abandona, això tindrà repercussions en les altres esferes, no, durant aquell trimestre. I posteriorment, el segon instrument, i també, doncs, molt conegut per les persones que treballem a les presons, com és el PIT, el Programa Individual de Tractament, que ara simplificaré i potser, doncs, no, per apropar una mica el llenguatge, si algú ens està escoltant que no està acostumat al medi penitenciari, vindria a ser un contracte, no, que signa l'administració amb la persona privada de llibertat, en el qual l'administració, diguéssim que cronifica o temporalitza el temps de condemna i a partir dels objectius o de les mancances que identifiquen aquella persona, doncs fan un contracte, no, on li diuen, doncs, quines propostes tenen per ell o per ella, no? Si la persona, doncs, accepta dur a terme aquest programa de tractament, doncs tindrà molt més fàcil, doncs, la concessió de permisos i també la progressió de tercer grau. Si per contra, doncs, la persona no té interès o no vol participar d'aquest tractament, doncs diguéssim que la cosa es podria complicar. Arribats a aquest punt, no, hem de, diguéssim, que la situació que volia plantejar als oients no era una mica com entenem o com encaixa l'activitat educativa dins de la institució penitenciària. He posat, no, dos fletxes, com entenent dues posicions contraposades, però si s'hi fixen, hi ha una fletxa que la relaciona a les dues, perquè evidentment, no, i per sort, doncs, en aquesta vida no hi ha blancs i negres, sinó que al final, doncs, tot és una mica, doncs, qüestió de grisos, no, i depèn del moment, depèn del per què, podríem aproximar-nos més a un cantó o a l'altre, no? Una posició extrema, diguéssim, seria que l'educació és 100% tractament penitenciari i l'altra part, diguéssim, oposada en un nivell fictici o exagerat, seria que l'acció educativa simplement és un dret que l'administració té l'obligació de garantir però no la potestat d'imposar. Sigui com sigui, com diuen alguns autors, el que sí que tenim és que l'escola, l'acció educativa, té l'oportunitat d'oferir una manera d'actuar que fugi una mica diferent de la dinàmica de la institució penitenciària, que ara després començarem a analitzar. Després d'aquesta primera part de, diguéssim, de situació, no, del marc normatiu, anirem ja a explotar ara sí l'estudi de camp, no, amb com comentava el Carles, les enquestes que vaig realitzar. Hi ha una primera part que gràcies també al senyor Manel Parra, que em va enviar dades del Departament de Justícia per poder dur a terme aquesta investigació. Són dades objectives, diguéssim, que el Departament de Justícia té també publicades al seu web. I després, la pràctica diària, com comentava el Carles, vaig dur a terme, doncs, una enquesta que vaig passar tant a personal docent en general com a directors i directores de les escoles dels centres penitenciaris, que d'una població de 150 docents, doncs, 68 enquestes, estem gairebé al 50% de la mostra. També haig de dir que va ser, doncs, vaig passar aquestes enquestes en ple confinament, no? També m'hagués agradat, doncs, poder conèixer l'opinió al final, no, dels alumnes de les escoles, d'altres agents, per exemple, del Departament de Justícia. Evidentment, en una situació, doncs, de pandèmia, com estàvem al març-abril del 2020, doncs, això es va quedar una mica limitat. També comentar que de les 9 escoles que hi ha a les presons, doncs, van contestar, diguéssim, l'enquesta, ja sigui com a mínim una persona o almenys el director o directora, 8 de les 9 escoles de Catalunya. D'aquestes dades objectives, que també comentava abans la directora del CEFGE, no, veiem a la columna blava, veuen els nivells educatius de les persones privades de llibertat. Això va ser una foto. Evidentment, la presó cada dia canvia, no hi ha, no? Però, diguéssim, que jo crec que si comparéssim a dia d'avui, doncs les dades
no canviarien molt, com deia la directora. De color blau veuen el nivell educatiu de les persones privades de llibertat, de color vermell les de les persones, diguéssim, del carrer. Les dades del carrer són del 2011, eren les més recents que tenia l'IDESCAT, o almenys les que jo vaig trobar, però bueno, jo crec que les dades no canviarien molt i ens podem fer una primera idea, no, de quin és, diguéssim, la majoritàriament el perfil de persones que habiten les nostres presons i com doncs els nivells instructius de caràcter baix o bàsic, fins i tot, no, com l'analfabetisme multiplica doncs gairebé, des d'aquí no ho veig molt bé, però diria que gairebé 4 vegades més alt la taxa de l'analfabetisme dins les presons que fora al carrer. I per contra, no, quan hi arribem a l'educació secundària assolida cap a la dreta, tot el contrari, no, com les persones amb alt nivell d'estudis doncs són proporcionalment més representades fora al carrer que dins de les presons. La següent dada també interessant que em semblava analitzar era el percentatge de matriculats per nivell d'instrucció. Aquí podem veure, és a dir, de tots els analfabets que hi ha a les presons catalanes, el 50% gairebé està assistint a l'escola, no? Això també es pot llegir al revés, que és que gairebé el 50% o una mica més del 50% d'analfabets de les presons catalanes no estan sent escolaritzats, i el mateix, diguéssim, en els diferents nivells educatius. Aquí crida l'atenció també com a aspecte positiu, no? Si comparem, per exemple, els cicles formatius, i una explicació que jo li trobo és que uns cicles formatius, com que tenen una connexió directa amb el món laboral, doncs seria un motiu que podria explicar, doncs, aquest alt percentatge en comparació amb els estudis ja superiors de persones que estan estudiant cicles formatius, o per exemple, doncs, el baix nivell de persones que estudien batxillerat, doncs, perquè ja amb una edat, diguéssim, no, de més adults, doncs potser val més la pena o estudiar un cicle formatiu o un accés a la universitat que no estudiar el batxillerat. Ara analitzaré ja sí, diguéssim, el buidatge d'aquestes enquestes, d'acord? He dividit el buidatge en dos parts. Primer, el que fa referència a l'organització interna d'un centre educatiu, amb les problemàtiques o amb les especificitats que té el fet de trobar-se a presó, i després com encaixa l'escola amb la institució del tractament i la institució del règim, no? Per tant, amb la institució penitenciària en general. Com a temes a destacar dins de l'organització interna, tots els centres educatius de les presons catalanes són un centre educatiu propi, és a dir, són un centre de formació d'adults amb tots els ets i uts, no, que diem, que, per exemple, és un aspecte que en molts territoris de l'estat espanyol no succeeix. En molts territoris de l'estat espanyol, diguéssim que les persones que van a fer classe a les presons treballen, doncs, el 80% de la seva jornada en un CFA, en un centre de formació d'adults del carrer, i uns dies a la setmana, doncs, puntualment, no, van a la presó, però diguéssim que, evidentment, tenir uns centres com a propis, que no depenguin de cap altre centre educatiu, doncs, és un aspecte molt positiu i que et permet, no, inclús, doncs, reconèixer la teva feina com a, diguéssim, com a central i no com un bolet que penja, doncs, d'una altra institució. Si analitzem també els primers contactes i el seguiment de la participació escolar, podem veure com, doncs, gairebé tot el personal docent, o almenys a totes les escoles, els mestres en realitzem, doncs, 1 o 2 hores setmanals de tutoria, i això és així també perquè ho marca la normativa d'educació. I aquí és veritat, però, que aquí pot haver-hi un risc, que jo no m'atreveixo a afirmar que això passa o que no passa, però sí que és veritat que hi ha un risc, no? I el risc és que jo, com a personal docent, diguéssim que aquesta tutoria, que hauria d'estar encaminada des d'una perspectiva pedagògica, no, a convèncer el meu alumne que vingui a l'escola, com que trobem presents en l'ambient, com abans he comentat, aquests instruments del SAM i del PIT, doncs al final hi pot haver el risc que he exposat aquí com a institucionalització del professional de l'educació, que, diguéssim, abandonem les lògiques pedagògiques per entrar o no, per comprar una mica les lògiques de la institució i, per exemple, en lloc de convèncer, com deia, a l'alumne perquè vingui a l'escola i intentar fer-li veure tots els beneficis que això li portarà per la seva persona, doncs acabi, no, deixant caure que si no ve a l'escola, doncs pensa que ho té el PIT o que, doncs, aquest trimestre potser els permisos, no, i diguéssim que això, doncs, podria, o si més no, és un risc que hauríem d'evitar. També totes les escoles de les presons fan entrevistes inicials al moment de l'ingrés. Quan la persona entra a la presó, doncs, és entrevistada per un metge, per un treballador social, no, per educadores, per psicòlogues, etc. També a les escoles fem aquí, doncs, una entrevista inicial, que diguéssim que és un primer contacte bidireccional. La persona que entra a la presó, no, coneix que hi ha una escola en l'espai on començarà a habitar en aquell moment i que, per tant, li pot oferir, doncs, l'accés a l'educació
si ell ho vol, i també l'escola, diguéssim, coneix doncs, un potencial alumne que si no hi hagués aquesta entrevista, no, com també ho succeeix en altres parts de l'estat espanyol, doncs potser no podrien conèixer doncs, si hi ha nous alumnes o noves persones a qui intentar no, doncs, apropar cap al món educatiu. I després també, doncs, a l'hora de determinar el nivell escolar, doncs, la majoria o totes les escoles doncs, fan o proves de nivell o entrevistes personals o demanen, per exemple, l'expedient acadèmic d'aquesta persona a l'institut o a l'escola d'adults que anava al carrer per tal de rebre'l i poder doncs, no, escolaritzar o determinar quin és el nivell adequat. També és important aquí, com diuen alguns autors, que no els he posat per no omplir la diapositiva de noms, però que al treball els poden llegir, és important no, que també tenir, de la mateixa manera que els equips tenen instruments objectius per determinar doncs, quin és el nivell o les sentències de les persones privades de llibertat, també com a mestres tenir nivells objectius que ens diguin quin és el nivell formatiu d'aquella persona. Perquè si no també, com deia abans, podria haver-hi un risc de que entressin en joc opinions subjectives del personal docent doncs, que no serien, diguéssim, adequades que hi entressin. Si tenim un instrument objectiu que ens diu el nivell, doncs aquí no hi ha equivocació possible. Després també pel que fa a l'oferta formativa, doncs les llistes d'espera, tot i que succeeixen de tant en tant, diguéssim que són momentànies, temporals, diguéssim que es reequilibren no, soles, les persones que primer s'apunta molta gent, després les persones que no venen doncs són donades de baixa i diguéssim que la cosa es reequilibra, per tant no hi ha una llista d'espera diguéssim constant ni que impossibiliti l'accés a l'educació del personal. I també doncs, des d'allà fa temps trobem com tots els nivells importants s'ofereixen tant de matí com de tarda. Pel que fa a les situacions pròpies del medi, també tenim, com a centres educatius, tenim unes NOF, no? Les normatives que regulen quan hi ha conflictes, i com aquestes, diguéssim, que en el 50% dels centres es remet sempre la informació als equips disciplinaris, quan passa alguna cosa, doncs, diguéssim, de greu o de no greu, sinó de convivència en l'escola, i en l'altre 50% dels centres doncs depèn dels fets. No? I també en 7 de 8 escoles, més enllà de l'expedient escolar que es podria no, incoar per aquells fets, diguéssim, contraris a la convivència del centre, també es remet la informació a la comissió disciplinària. I aquí també pels juristes no un dubte de si es podria estar vulnerant al principi non bis in idem. Per qüestió de temps, passo la diapositiva perquè vull aprofundir més en aquesta diapositiva. Com afecta l'escola, no? Com està l'escola amb el tractament i el règim? Doncs la gran majoria de personal docent considera que el règim limita doncs, la seva tasca educativa, ja sigui per qüestions d'horari o per qüestions d'activitats que no es poden fer o per materials que no es poden entrar. Pel que fa al tractament, veiem que la gran majoria de personal docent considera que l'escola ha de formar part, evidentment, del tractament, però com ara veurem, aquest formar part del tractament no sembla que sigui homogeni o de la mateixa manera a totes les escoles. No? Per exemple, analitzant el SAM, a totes les escoles es dona d'alta, es dona de baixa i es valora l'activitat educativa a través del SAM, no hi ha cap altra eina per fer-ho, però, per exemple, el que us comentava abans de l'activitat principal no feta, es fa en 5 de les 8 escoles. Per tant, tenim escoles en què sí que pot generar el fet que abandoni la persona a l'activitat educativa una D automàtica i en d'altres 3, doncs que això pel que sembla no succeeix. Aquestes conseqüències que us comentava abans de la D automàtica no, és coneguda pel 100% de directors i directores docents, però en canvi gairebé o una mica més del 50% del personal docent la coneixia i la resta no. Pel que fa al PIT, tenim també una disparitat d'activitats que poden formar part del PIT. Sí que és veritat que hi ha, diguéssim, que totes les escoles, la formació instrumental forma part del programa individual de tractament, però després trobem, per exemple, que les llengües en alguna escola poden formar part del PIT, a d'altres no, que la secundària pot formar part del PIT, en altres no. I després també, i encara, diguéssim, més greu, que en 4 de les 8 escoles aquest incompliment del PIT de l'àrea educativa pot ser un motiu de denegació de permisos a tercer grau, en 3 de les 8 escoles no vindria a ser un motiu de denegació i en un de les 8 escoles, al ser un centre de preventius, doncs aquesta problemàtica no afecta. També analitzar, com després la Montserrat segurament ens explicarà, què passa amb les persones quan progressen a tercer grau, quin seguiment es fa des de la institució en l'àmbit, diguéssim, de la formació, l'assistència als equips
multidisciplinars. Sovint el mestre, diguéssim que el seu dia a dia professional es desenvolupa fora de l'espai de l'equip multidisciplinar. Moltes vegades, quan van a les reunions, hi ha informació que aporta el mestre que potser ja és aportada per altres professionals, o la rellevància o la importància que se li dona a la informació que pot aportar el mestre, doncs a vegades es té la sensació que no és tan important com pot ser la informació del psicòleg o de l'educadora, etc. I també gran part del personal docent considera que hi ha una manca de formació dirigida al personal docent, una, diguéssim, del perfil d'alumnat que tenim, i segona, i també com veiem, no, si participem de tot el tractament, faltaria formació, segons considera el personal docent, d'aspectes d'execució penal. Si ens fan estar a òrgans col·legiats en què decidim, doncs, permisos, tercers graus, etc., diguéssim que xoca que no hi hagi una formació explícita, com sí que poden rebre, doncs, els altres membres dels equips multidisciplinars en temes d'execució penal. I acabo, tres minutets, les conclusions d'aquest estudi, diguéssim, de camp és, en primer lloc, hi ha una oferta de formativa de qualitat a les presons catalanes, de la mateixa qualitat que es desenvolupa als carrers, és a dir, als centres de formació d'adults dels carrers, això és innegable. Ara bé, l'activitat educativa es pot veure limitada, com ja hem dit, per circumstàncies de règim i té certes problemàtiques, doncs, pròpies del medi. Hi ha un consens majoritari que, com comentàvem també, que l'escola ha de ser part del tractament, però hauríem d'intentar aprofundir, hauríem d'intentar debatre entre tots els agents implicats què vol dir que són part de tractament, perquè, com hem vist, doncs, no a tots els centres es llegeix de la mateixa manera. Falta formació també del personal docent i aquesta disparitat de criteris a l'hora de relacionar tractament i acció educativa, doncs, podria estar vulnerant, per exemple, el principi de seguretat jurídica o el principi d'igualtat. És a dir, la persona que es troba privada de llibertat ha de conèixer les regles del joc i saber que les regles del joc pel que fa a l'escola seran les mateixes a Quatre Camins que a Puig de les Basses que a Mas d'Enric. Ara sí, ja per acabar, una mica de reflexions finals, fora, diguéssim, de l'estudi de camp i que potser després del debat, doncs, podrem aprofundir. Aquí també són opinions segurament més personals. Considero que al produir-se, no, aquest traspàs de justícia a educació, més enllà de regular aquesta separació o aquest canvi de titularitat, no es va regular cap aspecte més. I al final el que ha acabat passant, que el dia a dia de com encaixava tot això, ha depengut en gran mesura de les direccions, tant de les escoles com dels centres que hi havia en aquell moment. Això ha pogut generar, doncs, certes deficiències o incoherències, com dèiem, en la participació del personal docent en aquests òrgans col·legiats. És evident, no, que es garanteix l'accés a l'educació, però la pregunta és quan es condiciona aquest exercici d'un dret, es condiciona des d'una perspectiva, diguéssim, del tractament, si no s'estaria despullant el contingut del dret. Com a conseqüència, també, l'activitat educativa, doncs, entra dins d'una lògica de la institució penitenciària, no, de premi càstig, és a dir, un paradigma conductista que, doncs, que si no m'equivoco, diguéssim que el Departament d'Educació ja fa temps que ha abandonat, i això ens porta a la penúltima pregunta, que és si hi ha una participació real de l'alumnat a les presons catalanes. Jo considero que en la gran majoria sí, que les persones venen perquè volen, però només el fet que existeixi, doncs, una petita part que no participi realment, sinó que jugui una mica el que podríem anomenar un teatre, tant la persona privada de llibertat com el mestre en aquest cas, doncs això també ens faria plantejar ja l'última qüestió, que és, considero que l'administració compleix, doncs, de manera intachable i de manera, no, destacable, l'obligació positiva del dret a l'educació, és a dir, l'administració fa tot el que està a les seves mans per afavorir, per treballar, perquè hi hagi accés a l'educació. Ara bé, i des de sota el meu punt de vista, el que, diguéssim, que hauríem de reflexionar és aquesta obligació negativa que té l'administració de no ingerència. És a dir, qualsevol dret fonamental té la part positiva, que és aquesta que l'administració ha de potenciar, però també hi ha l'Estat o l'administració té una perspectiva negativa, que és la no ingerència en l'exercici de drets fonamentals. Això és tot. Segurament m'he deixat, doncs, algunes coses que altres. Ara amb el Josep Lluís i la resta de ponents segur que anirem més enllà en la qüestió, i sí, com sigui, moltes gràcies a totes les persones que heu estat aquí avui presents. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Arnau. Gràcies per ajustar-te al temps, però i també per la claretat en l'exposició. Jo penso que ha quedat molt clarament explicat un tema que per si mateix pot arribar a ser complex, com és el dret, la conjunció entre el dret i l'educació.
i el dret a l'educació i els requeriments que es dona l'obligació de la reinserció de les presons. Seguidament presentarem a Josep Lluís Rodríguez. Josep Lluís Rodríguez Bosch és professor de la Facultat de Ciències de l'Educació a la Universitat Autònoma de Barcelona i també té la condició de formador de persones adultes al Centre de Formació d'Adults Enric Camón a Arenys de Munt. Així que té aquesta doble condició d'acadèmic, d'estar en el món de la investigació sobre la història i la teoria de l'educació, però també té experiència pràctica en la formació d'adults. Li hem demanat al Josep Lluís que ens parli d'aquesta doble vessant de la formació d'adults a les presons i, en general, doble vessant com a dret fonamental i alhora com un mitjà de desenvolupament de les persones. Res més. Donem la paraula a Josep Lluís, quan vulguis. Molt bé, doncs, bon dia, bona hora a tothom. Primer de tot, els agraïments que no poden faltar. Agraïment al Centre d'Estudis, sí? També a les persones que ens acompanyaran més tard a la taula, tant a la Montserrat com al Xavier. I de manera molt especial a en Carles, perquè de fa molts mesos que està pilotant la sessió d'avui, l'emparolament d'avui, i òbviament també l'Arnau, perquè crec que una de les tasques que hem de tenir a la universitat és cercar talent, i em sembla que és un xicot molt talentós, i per tant que heu fet molt bé de tenir-lo aquí amb vosaltres. Sí. Quan a l'encàrrec, clar, la meva mirada és una mirada més externa, no és una mirada tan interna com la que ha fet l'Arnau, i l'he pogut dividir en dos blocs. Un primer bloc, que és això que hem anomenat el dret a l'educació, i un segon bloc que parla més dels coneixements, de l'emancipació, sí, tot plegat. Si parlem del primer bloc, òbviament, és palmari, és evident que tothom té dret a ser educat. És una qüestió que cau pel seu propi pes, però també és cert que hi ha col·lectius més sensibles que d'altres. Sí? En el meu cas, que insisteixo, no està dins de presons ni molt menys, en destacaria segurament tres col·lectius. Un primer col·lectiu, que és l'alumnat immigrant. Sí? El que ens hem trobat, per exemple, a Arenys de Munt, és que en els darrers tres cursos la cosa comença a bascular. És a dir, teníem bàsicament gent vinguda del nord d'Àfrica, del Magrib, i ara mateix el que ens trobem és que tota la gent que ve de Llatinoamèrica està ocupant doncs, tots aquests espais. Sí? I a dia d'avui segurament hi ha més gent llatinoamericana al centre que no pas del Magrib. Sí? Això per un costat. Després un altre gruix d'alumnat al qual també cal prestar-hi atenció, si hi ha aquell alumnat d'estrat socioeconòmic desfavorit, no? I això també ens acostumem a veure-ho molt sovint, perquè les crisis successives que hem tingut ha fet que allò que hem anomenat històricament com a classe mitjana, doncs a poc s'ha anat disgregant i s'ha anat dissolent, no? I és cert que avui doncs, tenir una feina no garanteix el fet de sortir de cercles de misèria, de cercles també de pobresa. I el tercer gruix d'alumnat que també creiem que cal citar és aquest alumnat de necessitats educatives especials, que aquí podíem trobar des de doncs, trastorns, síndromes, això que ara en diem diversitat funcional, òbviament també persones amb altes capacitats. Jo diria que aquests tres col·lectius són tres col·lectius que hauríem de tenir en compte a l'hora de formar-los, sí? En aquest cas. En paral·lel a això, el que també tenim és tot el món laboral. I aquí, clar, cal distingir quan les vaques són grasses o quan les vaques són magres. Sí? Quan les vaques són grasses, el que ens acostuma a passar és que l'abandonament és molt gran. Sí? La gent doncs se'n va, òbviament. I quan estem en èpoques d'encongiment, de crisi, el que ens passa és que aquest repunt pràcticament no existeix. I no cal dir que, si mirem la qüestió de gènere, sempre afecta molt més homes
que no pas a dones, aquest tipus de formació. Llegint el treball de l'Arnau aquests dies, hi ha una qüestió que ell anomena a la pàgina 15, que són les dues tasques que tenim, i ho diu molt bé, perquè diu tant si estàs a dins com si estàs a fora, no? del centre penitenciari. I ell anomena doncs, l'accés al sistema educatiu reglat i, per altra banda, també anomena el que són les competències transprofessionals. En el nostre cas, com ho encarem tot això? Les persones que estem aquí presents avui estem en aquest carrer, sí, però uns metres més enllà hi ha el carrer Balmes. Sí? I m'agradaria poder destacar la figura de Jaume Balmes perquè crec que és important a l'hora d'encarar justament aquests reptes que tenim per davant. Balmes fou un sacerdot, un capellà de Vic del segle XIX, i si llegiu El criteri, que és un llibre que ell va acabar d'escriure l'any 1843, el va publicar el 1845, veureu que s'hi poden enfilar els tres postulats pedagògics. El primer postulat, el que diu, és que la vida afectiva és clau a l'ensenyament aprenentatge. I creiem que això és del tot capdalt. Fixeu-vos que si voleu ser efectius, abans cal que sigueu efectius. L'efectivitat és el que us marcarà l'efectivitat. Si no juguem amb les es i amb les as, segurament ens equivocarem. Sí? El segon postulat pedagògic de Balmes és aquell que parla de l'escolta. Sí? I ell parla d'una escolta fins i tot compassiva. Sí? Una escolta compassiva. I el tercer postulat és aquell que parla d'estimular les capacitats i les aptituds de qualsevol persona. I em sembla que això va molt a col·lació amb el que l'Arnau comentava. És a dir, a mi em molesta bastant, i ja ho dic així obertament, quan en un claustre algú comença a etiquetar el personal de cas perdut, sí? O casos perduts. Sempre dic el mateix. Voleu dir que els perduts no som nosaltres? Que no sabem com actuar davant d'aquesta persona? Altrament dit, la paideia, que és això, aquest invent grec de l'educació, dona molta importància als sentits. I abans n'hem citat un, que és el de l'escolta. Però, a part de parar orella, sí, que seria un dels sentits més importants, doncs també cal tenir ull viu, sí? També cal tenir doncs, un paladar exigent, també cal tenir, per exemple, un nas fi, o, per exemple, tenir també mà esquerra, sí? Amb el personal, amb la gent que tenim. Això seria el primer bloc, sí? El primer bloc. Del segon bloc, aquest del creixement personal i de l'emancipació, jo diria el següent. Com que venim d'Arenys, i allà el poeta de Cinera és l'Espriu, m'agradaria recordar el que ell anomena, i és l'exigència de que cal una ciutadania desvetllada i feliç. Però, és clar, com ho fem, això? Una ciutadania desvetllada i feliç. Jo diria que això passa indiscutiblement per la formació, per l'educació i per persones il·lustrades, sí? Per persones il·lustrades. Però, per dissort, això de la il·lustració es va afincar tant a França com a Alemanya, sí? A França amb el segle de les llums i a Alemanya amb el que en alemany s'anomena Aufklärung, l'Aufklärung. Però aquí a casa nostra, i potser d'aquí plora la criatura, només van ser quatre casos molt comptats els quals sí que van ser repuntats amb aquesta il·lustració. La resta de país, òbviament, no va participar de tot plegat, sí? Si anem al cas alemany, i anem a Kant, per exemple, sí? Kant té un llibre petitet que es diu Què és la il·lustració? Sí? Es pregunta com podem formar persones il·lustrades les quals ens puguin donar aquesta ciutadania desvetllada i feliç que deia l'Espriu. Clar, ell el que respon és que la il·lustració, al cap i a la fi, és sortir d'aquesta minoria d'edat. Sí? Sortir d'aquesta minoria d'edat. Un gest, per altra banda, que
crec que no ha de caure en cap serró quan es diu, per exemple, que hem d'abandonar qualsevol tipus de benescència. És a dir, que allò que potser també coneixeu, allò de l'Eclesiastès, no? El Coelet hebreu, quan en el capítol primer i en el segon fragment es parla d'allò de vanitas vanitatum et omnia vanitas, no? La benescència, és a dir, com aquell ventijol que passa, que està encreuat de vanitat, i un cop passa aquest ventijol, òbviament no hi ha res a sota, tot s'ha buidat completament, no? Tot s'ha buidat completament. Justament això és el que no pot passar, sí? És a dir, caure en evanescències i caure en pensar que aquest ventijol s'ho endú tot. O també, per exemple, per tornar a la cosa clàssica, allò que Juvenal va dir, per exemple, més o menys pels vols del 100 després de Crist, allò que segurament també coneixeu, del panem et circenses, no? És a dir, el pa i el circ, allò de l'aliment i la diversió. Òbviament, Kant no anava per aquesta via, del pa i el circ, ans al contrari, sí? Ans al contrari. I em sembla que tot això és el que justament l'Arnau no ha fet en aquest treball, sí? Ens l'hem llegit amb deteniment, com per exemple la pàgina 18 ens diu obertament que les tutories s'han burocratitzat, sí? S'han burocratitzat. O per exemple, com més endavant, a la pàgina 24, ens diu que la formació s'està instrumentalitzant. O bé, a la pàgina 28, quan fa una queixa oberta, i ara també l'ha esmentada, el conductisme, sí? El conductisme, i hi ha un moment que diu, rebla, que la institució educativa claudica davant l'institució penitenciària. Per tot plegat, penso que l'estudi és un estudi de molt de calibre, i m'agradaria, en tot cas, poder acabar d'entrada, sí? Poder acabar amb una noció de Heidegger, aquest filòsof alemany, quan parla, per exemple, de la noció de Geworfen, sí? Que Geworfen vindria a ser, en alemany, aquest llançats a la vida. Sí? Estem llançats a la vida, i aquest llançats a la vida, òbviament, això té una missió, i la missió, en qualitat d'hostes, és deixar un món millor d'aquell que hem trobat. Una manera, no pas l'única, d'exercir una ciutadania, a parer meu, més responsable que no pas la que tenim en algunes ocasions. Fins aquí la meva intervenció, i en tot cas després doncs podríem seguir. Gràcies. Moltes gràcies, Josep Lluís, per complementar l'exposició que ens ha fet l'Arnau del seu estudi amb les teves reflexions. A mi m'ha agradat especialment aquest comentari quan parlaves de la il·lustració, no? I com el fet de ser il·lustrats o el fet de que l'educació ens faci il·lustrats el que ens fa és que ens treu de la minoria d'edat, no? A mi m'ha fet recordar un llibre que vaig llegir fa molt temps que parlava de la il·lustració i que el títol era Gent perillosa, no? És un altre tipus de perill, el perill que acostumem a pensar que presenten les persones a la presó. Però en absolut creiem que sigui gent perillosa, la gent il·lustrada, sinó més aviat el que ens fa és això, emancipar-nos de dependències que no ens ajuden a ser ciutadans lliures i a exercir els nostres drets. Així que moltes gràcies, Josep Lluís. Moltes gràcies, Arnau. I seguidament passarem a la segona part. Abans de passar a la segona part, recordar-vos que ja podeu fer preguntes, ja podeu escriure preguntes al xat i que després, a l'última part d'aquesta jornada, les respondrem. Molt bé, doncs passem a la segona part. La segona part és una part en la que seguirem parlant de l'educació, del dret a l'educació i de la funció de l'educació a les presons, però des del punt de vista de la pràctica aplicada.
Desde el punto de vista de la práctica aplicada y de la experiencia práctica de profesionales que han estado muchos años ejerciendo esta función de educadores y de mestres a las personas. En primer lugar, presentaremos a Xavi Aranda. Xavi Aranda Nicolás es mestre y pedagog. Ell porta més de 30 anys treballant en educació d'adults a centres penitenciaris com a docent i també com a coordinador d'equips. De fet, l'última etapa com a docent va ser com a coordinador, com a director docent de l'equip educatiu i del centre de formació d'adults de la presó Model de Barcelona fins que va tancar aquesta presó. També és formador de formadors i professor associat de la Universitat de Barcelona i actualment és subdirector a la presó de dones de Barcelona. Ja s'ha dit que ha participat en diferents publicacions i ponències en relació amb el seu àmbit de treball. Xavi Aranda ens parlarà de la seva experiència i de la seva experiència a la formació d'adults a les presons. Així que, Xavier, quan vulguis. Moltes gràcies. Gràcies, Carles, per la presentació. El micro? Sí, se sent. Deia que moltes gràcies, Carles, per la presentació. Volia començar amb dos preàmbuls. La meva aportació, com la resta de companys que han passat per la taula, agrair al centre d'estudis facilitar i donar llum i abanderar una mica els estudis i les investigacions que es fan i tan necessàries des de l'educació d'adults a centres penitenciaris. Agrair la invitació a participar avui amb tots vosaltres i un segon preàmbul abans de començar la meva aportació és felicitar a l'Arnau per la seva investigació que ha compartit avui amb tots nosaltres. Una investigació, si em permeteu, metòdica en quant a la forma, exhaustiva pel contingut i també pertinent, molt pertinent per la temàtica que aborda. L'educació d'adults sempre és pertinent, però si a més aquesta, o parlem d'aquesta en un centre penitenciari, jo crec que encara és més pertinent. L'Arnau ens ha portat aquesta fotografia de la situació de l'educació dels centres de formació d'adults, centres penitenciaris. Aporta i analitza aquesta situació, aporta reflexions i comparteix amb tots nosaltres conclusions i sempre, amb la seva última part final, sempre deixa la porta oberta a noves investigacions, que jo crec que és el més interessant. Bé, la meva presentació consistirà ràpidament en rescatar, és difícil rescatar o parlar durant 15 minuts d'aquells aspectes de l'estudi de l'Arnau, però he volgut rescatar 6 aspectes i formular-los de manera d'oportunitat. 6 aspectes que jo crec que ens poden preocupar com a trajectòria docent a presó. Crec que són 6 aspectes que estan a l'estudi, però que 6 aspectes que són temes pendents encara per les presons, per les centres de formació d'adults a les presons. I acabar amb 3 reflexions i una cita com a cloenda. Bé, la primera oportunitat, el centre de formació d'adults dels centres penitenciaris es troben immersos i compartint un entramat de diferents professionals, diferents disciplines, diferents inclús entitats i associacions, però tots tenen un objectiu comú, que és que l'intern, la persona privada de llibertat, surti de la institució en millors condicions que ha entrat, en condicions més competitives, per tal de facilitar la seva reinserció social. El repte seria que realment tot aquest entramat complex de diferents disciplines treballin realment amb xarxa, compartint els seus avenços i realment amb aquest objectiu comú clar. I això ha de passar necessàriament perquè el centre del treball sigui la persona que està privada de llibertat. Oportunitat 2, repte 2. El règim disciplinari, l'Arnau també en el seu estudi, i un tema que l'ocupa i que preocupa als centres de formació d'adults, és
com es conjuga la part de règim disciplinari que ens marca el reglament penitenciari, o sigui, la institució penitenciària, que tipifica les sancions, tipifica les faltes i ens marca tot un procés per acabar amb una manera de sancionar. Per una altra banda, com això s'engrana amb les normes d'organització i funcionament de centre, que són les que el mateix centre de formació d'adults les articula, tenint en compte la seva singularitat. Per tant, l'oportunitat és que tenim un sistema molt garantista, perquè tenim dues estructures que ens marquen com hem de solventar possibles conflictes a l'aula. I m'agradaria incidir en posar l'accent en les poques vegades que realment tenim conflictes importants a les aules, a les escoles, perquè el clima, com ja sabeu, el clima de treball als centres de formació d'adults i centres penitenciaris és molt bo. Per tant, tenint en compte aquesta oportunitat, el repte que plantejo és anar una mica més enllà. O sigui, plantejar, ja que podem fer nostres aquestes normes d'organització i funcionament de centre, plantejar-les en format de mediació, de justícia restaurativa. Penseu que tenim dos grans eixos a nivell de justícia, està el model de participació i convivència, i per l'altra banda, des d'educació, tenim els consells de centre, on tenim la participació dels nostres alumnats. Per tant, per què no repensar tot aquest sistema de règim disciplinari? Per què no repensar-lo des de la participació i la implicació de l'alumnat i en processos de mediació? Oportunitat 3. Assistència-absència del nostre alumnat. Una altra problemàtica o un altre punt d'inflexió dels nostres professors de les presons. On està l'oportunitat aquí? Amb els meus anys d'experiència, m'agradaria posar l'oportunitat en un dia que vingui l'alumne. Per nosaltres, si una persona privada de llibertat un dia, només un dia, ve a l'escola, ha de ser ja una oportunitat, perquè ja podem fer alguna cosa aquell dia amb ell. Repte. El repte és aconseguir que realment les nostres escoles siguin atractives. I per això hem d'estructurar escoles que siguin funcionals, que siguin flexibles, que tinguin capacitat d'adaptació, que sàpiguen escoltar a l'alumnat. I això parlava el professor abans, Josep Lluís, de l'escolta empàtica, em sembla, o compassiva, no?, del Jaume Balmes, no?, que m'anava notant perquè anava una mica en aquesta línia, no? És important. Escoles que, a més, articulin tot el punt clau que és l'orientació educativa, a través de la tutoria, que també hem parlat abans i que també és un tema recurrent en l'estudi de l'Arnau. I tot això necessàriament, segurament, ha de passar per formacions més vinculades a temes de formació pel treball i alineades en la via laboral. Per què no pensar en acreditacions de l'experiència del nostre alumnat a nivell laboral i que acabi amb una titulació, que això ja s'està fent també en altres escoles de l'estat espanyol, de centres penitenciaris. Quarta oportunitat i el quart repte. Les escoles dels centres penitenciaris estan marcades per una infraestructura que les condiciona, però no és determinista. Crec que aquí l'oportunitat que tenim és que potencialment qualsevol racó d'un centre penitenciari ja ha de ser un centre o una part educativa. Per tant, això és una gran oportunitat que no tenen altres centres de formació d'adults del carrer. Per tant, el repte seria plantejar l'educació de les nostres escoles fora de les aules. Pensar en mirada més pedagògica i creativa i plantejar-nos que l'educació no és només dins de l'aula, sinó que tot el centre potencialment ja és un espai educatiu. Aquí m'agradaria recordar un projecte molt maco que tenen els col·legues de la presó de Madrid 1, de Mujeres, el CEPA Clara Campamor, que ara els han donat un Erasmus Plus i que porta per títol Aules, si no m'equivoco, no vull equivocar-me, Aules fora de les aules o alguna cosa així. Per tant, una mica alineats en aquesta direcció. Cinquena oportunitat. Els centres de formació d'adults amb encaix, que també un tema de l'estudi de l'Arnau, amb encaix al centre penitenciari. Aquí cada centre de formació d'adults ha encaixat
i ha evolucionat d'una manera diferent amb el centre penitenciari. Lògicament, també hi ha una part d'entendiment d'aquesta evolució, i és que cada centre penitenciari, a la seva vegada, també és molt diferent a com ha anat evolucionant amb altres centres penitenciaris. Per tant, no només per la condició de la població que tenen, homes, dones, qüestió de gènere i d'edat, qüestió de situació penitenciària. Per tant, el fet o l'oportunitat, l'important és que aquesta evolució vagi en paral·lel, la del centre de formació d'adults, amb la del centre penitenciari. Això és l'oportunitat d'evolucionar conjuntament. Per tant, el repte és que ha d'haver necessàriament una coordinació, si em permeteu, horitzontal, vertical i transversal. Què vull dir amb això? Que no és només la coordinació necessària amb el centre penitenciari, sinó coordinació també amb altres escoles d'adults. Hem de tenir en compte que els nostres alumnes també poden passar a una altra escola d'adults, per tant, és necessari mantenir aquests nexes que els darrers anys també s'han potenciat molt. I transversal, perquè hi ha eixos transversals que ens afectaran com a centre penitenciari, com a centre d'educació d'adults, ja siguin des de justícia, com a nivell d'educació. I la sisena oportunitat, sisè repte. El SAM, que també és un tema recurrent. On està l'oportunitat del SAM? Doncs aquí m'ha costat una mica més veure-la, si em permeteu. Però bé, jo crec que sí que hi ha. El SAM és el sistema d'avaluació i potser no tant ara per ara motivació, però sí que hi ha una oportunitat, i és que porta molt de temps estandarditzat a tots els centres de formació d'adults i, per tant, a tots els centres penitenciaris. Per tant, en el moment que un interna marxa de l'escola d'un centre penitenciari a un altre, es manté la mateixa manera d'aplicar el sistema d'avaluació. I si en algun moment canviés, el que ens podem assegurar segurament és que aquest canvi es produirà a tots els centres penitenciaris. Per tant, és una oportunitat. El repte és repensar. És un sistema del 99, com aportava Arnau. Per tant, ens ha servit en el seu moment perquè era un canvi, una transició important de la redenció de penes per anar a l'escola. Per tant, va ser un canvi i un traspàs important, però segurament ara requereix una revisió en profunditat. Per tant, ara és un moment important de repensar tot aquest sistema en clau d'avaluació educativa. Per tant, avaluació del procés, amb processos de regulació del procés d'autoaprenentatge, inclús perquè no processos d'autoregulació del procés d'ensenyament-aprenentatge. Acabo amb tres reflexions una mica arran de l'estudi de l'Arnau i de les meves aportacions. Una primera reflexió és que sempre la norma, la llei, així com el currículum que ens marca o ens enmarca les nostres actuacions dins de les aules, sempre, si em permeteu, està on eix ja desfasat. I més ara, els darrers anys hem tingut, potser hem tocat de peus a terra i hem vist encara més l'acceleració dels canvis constants socioeconòmics, educatius, etcètera, etcètera. Per tant, en el moment es triga tant a legislar o a normativitzar alguna cosa que quan surt la norma o la llei, la societat o les necessitats socials, socioeconòmiques, tal, ja estan en un altre nivell. Per tant, sempre hi ha aquest desfase de norma i realitat. Segona reflexió. El centre de formació d'adults, com deia abans, està incardinat, està encaixat dins del centre penitenciari perquè la seva població són els seus alumnes. Per tant, és una relació que ha existit des que existeix la presó. Per tant, ha anat evolucionant al llarg de tots aquests anys d'existència de les presons i de les escoles o de les persones que feien formació als centres penitenciaris. Per tant, tenen una trajectòria històrica molt interessant, de la qual hem d'aprendre per entendre la situació que vivim ara i per saber cap a on volem anar en aquesta relació d'encaix. Per tant, la mirada històrica jo crec que és important per poder valorar cap a on és el nostre futur, tenint en compte sempre que és un futur en constant evolució i en constant canvi. I tercera reflexió, la importància d'investigar i innovar sempre, permanentment. És l'única manera d'apropar-nos a algun canvi, aportar quelcom diferent. I per això és important donar-nos temps.
parar, reflexionar, pensar, compartir entre els col·legues, compartir no només el que hem trobat, sinó compartir també les nostres angoixes, perquè això potser és la via per començar a investigar, i tot això fer-lo sense pressa. I acabaré amb una cita del doctor en filosofia Joan Carles Mèlic i professor també de l'Autònoma de la Universitat Autònoma de Barcelona, d'una publicació molt recent del març del 2021 del seu llibre La fragilitat del mundo, ensaio sobre un tiempo precario, i comença, és la primera, el primer paràgraf del seu llibre, comença així, si em permeteu el llegir en castellà. Olvidamos que el mundo no nos pertenecía. Olvidamos que tenía que ser protegido, que era necesario detenernos y tomarnos tiempo. Pero el problema no era la velocidad, ni siquiera la aceleración. Era la prisa. Olvidamos que para habitar el mundo no hay que tener prisa, que hay que enlazar con aquellos que nos han precedido, que hay que aprender a vivir en la provisionalidad, en el desarraigo y en la incertidumbre. Olvidamos que sin esa demora, sin esa atención, el mundo se convierte en un desierto. I res més, moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Xavier. Us he d'explicar que quan vaig parlar per primer cop amb el Xavier, convidant-lo a aquesta jornada, li vaig dir, Xavier, podries parlar de les oportunitats i les dificultats que planteja la formació d'adults i l'escola a les presons. El Xavier em va dir, no, mira, jo prefereixo parlar d'oportunitats i reptes, no de dificultats. I jo penso que és el que hem pogut escoltar, no? Una visió propositiva, una visió de futur, una visió orientada cap a la reflexió tranquil·la i cap a la innovació. Així que, Xavier, moltes gràcies per haver complert amb l'encàrrec amb excel·lència. Molt bé, ara permeteu-me que us digui que em plau especialment presentar a la següent ponent, i l'última d'aquesta segona part, que és la Montserrat Azpiazu. I em plau especialment perquè vaig tenir l'oportunitat d'assistir, de compartir amb ella moltes de les experiències que ara ella ens explicarà. Montserrat Azpiazu és mestra i pedagoga, i ja, com ja s'ha dit, ja sabeu, la funció de pedagoga a serveis penitenciaris la va dur a terme durant molts anys, l'última part de la seva carrera, abans de jubilar-se al Centre Penitenciari Obert U de Barcelona. I ens parlarà principalment d'aquesta tasca que va fer i d'aquesta experiència en l'educació d'adults, no? Sobretot, jo penso que aporta un element complementari molt, molt interessant a aquesta jornada d'avui, que és ens fa veure les oportunitats i les possibilitats que té la formació d'adults, inclús complint una condemna de privació de llibertat, si apliquem la creativitat, si apliquem la qualitat humana i la qualitat professional. I de tot això la Montse en té molt. Ella, com us deia, va treballar com a pedagoga a un centre penitenciari obert, el Centre Penitenciari Obert U de Barcelona, però també va treballar durant molts anys als serveis penitenciaris com a responsable de programes de reinserció. Així que, sense més preàmbuls, crec que tots tenim moltes ganes d'escoltar la Montse. Montse, quan vulguis. Hola, bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per avui estar aquí, per invitar-me. La veritat és que després de 6 anys de jubilació fa il·lusió tornar en aquesta casa. Gràcies, Carles, per les teves paraules i gràcies al Centre d'Estudis. Bé, jo voldria explicar la meva experiència i, com bé sabeu, quan un intern arriba en un centre obert, cal pensar que el més important és la connexió d'aquest intern amb tota la xarxa de recursos que tenim en la comunitat i establir unes prioritats en base a les seves necessitats i tot allò que l'intern requerirà que comenci a fer en el medi comunitari. Una de les àrees, òbviament, és l'àrea formativa. Bàsicament, la meva intervenció en aquest àmbit es centrava en una entrevista d'ingrés en el que, sobretot,
intentàvem conèixer quina havia estat la seva trajectòria formativa, com havia estat la seva experiència formativa, perquè és important tenir en compte l'èxit i el fracàs escolar per després poder plantejar una derivació a la formació. Hi ha moltes més resistències per part dels interns quan hi ha hagut fracassos escolars anteriors. I a la vegada veure una mica també ell com avaluava aquestes necessitats i ell què en pensava de la necessitat de seguir formant-se i de seguir doncs, treballant en aquest àmbit. Després d'aquesta entrevista d'ingrés, passat uns dies aproximadament, hi havia una avaluació que la feia amb grups petits d'interns, en una aula a l'interior del centre, on intentava veure de manera, apropant-los molt a resoldre situacions de la vida real i de la vida quotidiana, veure una mica quin era el seu nivell de formació. I un cop fet aquesta avaluació, al cap d'uns dies, feia la correcció i fèiem una entrevista on els hi feia una devolució de l'avaluació que havien fet. En aquest moment era on constatàvem els dèficits de formació que hi podien haver. Una de les coses que també abordava sempre era tot el tema dels mitjans informàtics i tot el que seria els aprenentatges de noves tecnologies, perquè pensava que això avui dia era un tema important i teníem que considerar. Després d'això, jo intentava donar temps a l'intern perquè ell pensés, reflexionés. Penso que hi ha dos temes molt importants. Un s'ha dit i és importantíssim, és l'escolta activa. I l'altre és donar-nos temps. Els interns no els podem fer córrer, apretar, pressionar. Cal donar temps perquè ells també vagin digerint tot allò, tots els inputs i tots els estímuls i tota la informació que els hi donem. I, per tant, els donava temps. Al cap d'uns dies ens tornàvem a fer una altra entrevista en la que, en aquesta trobada, intentava d'una manera concloure quines eren els àmbits de formació en els que ells podien optar i les activitats que podien fer, veure on te les podien fer, intentant sempre el màxima prioritat vincular-se en el seu nucli on ells vivien, treballaven i tenien la família. Per què? Doncs perquè l'escola és un element molt important de normalització, de vinculació amb l'entorn i, a més d'aprenentatges, però també de normalització i de vinculació amb l'entorn. I, per tant, per mi era important que l'intern estigués al màxim de prop del seu nucli on ell desenvolupava la seva vida a l'exterior. Dit això, després ell anava a l'escola d'adults, feia els primers contactes i a partir d'aquí doncs, començava el procés de formació. Hi havia a vegades resistències i l'Andreu m'ha fet molta gràcia quan es parlava que a les escoles hi arriba un 50%, no? Es forma un 50% dels interns. Jo m'havia trobat a medi obert, amb interns analfabets. I a vegades inclús em preguntava com és possible si hi ha escoles a les presons. Doncs és una realitat que arriba i que és així. Jo m'hi havia trobat. Haig de dir, en pro de les escoles de formació d'adults, que mai vaig tenir cap problema amb cap escola de formació d'adults. Al contrari, jo no sé què feu els mestres, i ho dic per tu, qui treballes, Jo estava admirada, perquè a vegades hi havia realment interns que estaven molt reticents a anar-hi, i jo els deia, mira, fem una cosa. Tu hi vas un dia, et presentes allà i demanes per parlar amb algun mestre de l'escola o amb el director de l'escola. Tu li expliques les teves necessitats, quines són, parles amb ells. Un cop ho hagis fet, vine'm a veure i m'expliques com t'ha anat. Tothom tornava encantat, que els havien acollit, se sentien escoltats, atesos, i la veritat és que tothom acabava anant a l'escola d'adults, és a dir, que més tard o més d'hora, però tothom anava agafant-s'hi. La veritat és que el problema que a vegades teníem és que en el nostre centre els interns no arriben tots a principi de curs, no arriben tots quan hi ha les matrícules, i quan arribaven interns a mig curs, doncs era un hàndicap, perquè les escoles d'adults ja no accepten matrícules i ja no hi podien anar. Què fèiem llavors? Doncs mireu, el que fèiem és posar molta imaginació
i treballar amb tota la xarxa de recursos comunitaris, que n'hi ha moltíssims. I llavors treballar amb associacions, fundacions, centres cívics. Si no es podia començar per algun àmbit de formació, començàvem per un altre. És a dir, intentàvem que d'alguna manera es comencés la formació. O a vegades podia ser un curs de català, a vegades podia ser un curs d'informàtica, però intentàvem que l'intern d'alguna manera comencés a fer formació. També haig de dir que vam tenir la sort, tot i que a mi el començament em va semblar potser una mica una contradicció, però després haig de reconèixer que va funcionar i va anar molt bé, i és que vam tenir la col·laboració voluntària d'uns estudiants universitaris d'Enginyeria Química de la Universitat Ramon Llull, amb un professor, l'Albert Florença, que 3 dies a la setmana venien al centre obert de 9:15 a 9:15 del vespre a impartir un programa de formació. Bàsicament, feien 2 funcions. Amb aquells interns que estaven estudiant a l'exterior, sobretot cicles formatius de formació professional, els hi feien reforç de matemàtiques, si algú necessitava reforç de física o química també ho feien, i d'anglès. Llavors, els interns d'alguna manera sabien que si al vespre, quan arribaven al centre, necessitaven algun recolzament per part d'un professional, el tenien. I bueno, això va funcionar. I després, amb alguns interns que no hi havia manera de que poguessin encaixar els seus horaris amb els de l'escola d'adults o amb altres àmbits de formació, feien formació a nivell instrumental amb ells. Al principi semblava una contradicció, perquè en medi obert realment el que s'ha de treballar és a l'exterior i amb la xarxa de recursos comunitaris, però en aquest cas suplien d'alguna manera doncs, algunes mancances que teníem i en aquest cas doncs, els encaixàvem. Haig de dir que com que era gent jove universitària, voluntaris, era una alenada d'aire fresc en el nostre centre. Vull dir que en aquest sentit l'experiència va ser molt positiva, eh? Perquè com a mínim era gent de l'exterior, amb altres maneres de fer i de veure el món que doncs, teníem en el centre i treballaven amb els nostres interns, els que ho necessitaven. A part del que seria més la formació reglada, també treballàvem o teníem en compte altres aspectes de formació i d'educació no reglada. És a dir, que si hi havia un intern que volia fer un curs de fotografia o volia fer un curs... doncs, es buscava el recurs idoni i adequat perquè aquell intern pogués desenvolupar. És a dir, enteníem l'educació i la formació en un àmbit molt, molt ampli. No ens centràvem només en el que serien els estudis reglats. I un altre tema molt important i que s'insistia molt era en el tema de les tecnologies. En el centre ens vam plantejar 2 qüestions. Una era què fèiem amb aquelles persones que... aproximadament podien ser un 3%, 4% de la població, que eren grans, no treballaven i no tenien cap ocupació. És a dir, com a molt, anaven cap a casa seva. I amb en Carles vam parlar i vaig dir, això no pot ser, Carles. No pot ser que aquests interns se'n vagin al bar, juguin a cartes, petanca o mirin la televisió. Aquí hem de pensar alguna cosa. Sabia que hi havia horts urbans, i un bon dia me'n vaig anar a veure el responsable de Parcs i Jardins que portava aquest programa. Vaig estar parlant amb ell i li vaig plantejar la possibilitat de que ens deixessin una parcel·la amb un hort i que l'aniríem a treballar. I bueno, va endavant el tema, es va fer un conveni amb justícia i vam tenir un hort urbà. Per què un hort? Bueno, jo penso que treballar a la terra és molt educatiu des de molts punts de vista. La terra, si la treballes i la cuides, de seguida en tens un fruit, per tant, és una activitat que és molt motivadora. I, per altra banda, és una activitat que requereix de paciència, perquè cal donar-li temps, constància i anar treballant de mica en mica. En aquest programa, bàsicament, el que preteníem era desenvolupar uns hàbits i competències, coneixements d'horticultura ecològica i aprofitament dels recursos naturals, com, per exemple, l'orientació dels crestalls, la rotació de conreus, els adobs, el compostatge, el reg responsable, el control de plagues. I, per altra banda, com que Parcs i Jardins ens donava el nord a canvi de
de res, perquè no ens demanaven res, nosaltres ens vam oferir per fer el manteniment del recinte. És a dir, el recinte era un recinte jardinat i llavors també fèiem la jardineria del costat, de l'entorn. Una altra de les qüestions a tenir en compte i que mai va haver-hi cap problema és que aquest hort estava convisquent amb 24 horts més de gent del barri, de gent gran del barri, que estaven treballant aquests horts i nosaltres érem uns més en allà, fins i tot a darrere nostra. Després també va venir una altra entitat amb persones amb problemes de disminució psíquica. I em consta que en aquests moments hi ha altres entitats que també estan treballant horts urbans. I bé, per mi va ser una gran experiència. Tots els interns tenien un hort. I d'or només en teníem un, però tu em parlava de suerto. I és veritat, la terra s'estima. Al final s'estima i és molt, molt gratificant plantar una llavor i al cap de 3 mesos collir uns espinacs boníssims o unes pastanagues boníssimes que a més s'emportaven a casa i que ells podien d'alguna manera doncs, sentir-se molt gratificats per la seva feina i el seu treball. Una altra qüestió que també amb el Carles en vam parlar moltíssim i al final vam dur a terme un programa, va ser què fèiem amb aquells interns que tenien una família estructurada, tenien recursos econòmics, tenien formació, però calia treballar el tema de valors. Mancaven molts valors i calia treballar amb ells aquesta qüestió. Finalment, després de donar-hi unes quantes voltes, vam pensar que sense ser un programa de voluntariat, i ho poso entre cometes perquè de voluntariat no n'era, perquè no era algo que sortia des del propi intern, sinó que era proposta nostra, vam parlar d'un programa de participació comunitària. Aquest programa, bàsicament, com us deia, era un programa que es basava en els principis de la justícia restaurativa, reparar i restaurar el dany causat de forma directa o indirecta. Aquesta participació comunitària, òbviament, com tots els altres programes, sempre s'acordava en la Junta de Tractament i es tenia en compte quan s'elaborava el que en dèiem el PIT, el Programa Individual de Tractament de l'Intern. Tot i que les àrees en les que jo treballava es podien incorporar en qualsevol moment, és a dir, no necessàriament es tenien que incorporar en el moment de l'ingrés de l'intern en el centre, és a dir, que a vegades aquestes àrees s'incorporaven després a posteriori, a mesura que anàvem treballant i avançant en el programa de tractament de l'intern. S'establia un pla de treball que s'acordava en la Junta i, a més, s'establien uns criteris que s'assignaven en el seu programa de tractament. El tipus de delictes, el perfil d'interns que es vinculaven en aquest programa eren interns amb delictes que principalment eren delictes d'estafa amb grans quantitats, contra la propietat o similars en els que s'obtenien importants beneficis, o bé en el que, a més, a les víctimes els hi causaven un dany important, grans danys a les víctimes. Delictes també contra la seguretat del trànsit, amb conducció temerària o semblants, i delictes contra la salut pública greus, és a dir, amb grans quantitats també de guanys. Normalment aquest programa anava orientat a interns que tenien, primer, capacitats personals i es responsabilitzaven del delicte. El tutor informava a l'intern de l'acord que havia pres la Junta de Tractament i llavors me'l derivaven a mi. I quan me'l derivaven a mi, bàsicament el primer que feia era treballar amb ells en diverses sessions. Primer els informava i després sensibilitzar l'intern sobre quins eren els objectius del programa, perquè fins que l'intern no tenia un nivell de predisposició a fer-ho, no començava. És a dir, jo abans insistia molt en donar temps, però és que penso que és molt important donar temps
perquè és la manera, a vegades, tenir una mica de paciència i anar treballant la motivació és la manera de que les coses siguin una mica més exitoses o intentar treballar les resistències que ells puguin tenir, no? I treballar la motivació, perquè finalment és important, eh? Ho hem de tenir clar, que és molt important que ells també ho vulguin fer-ho i estiguin motivats per fer-ho. Un cop ells ho veien més o menys clar, llavors hi havia un procés d'acompanyament. És a dir, jo primer parlava amb l'entitat col·laboradora i llavors hi havia un procés d'acompanyament amb l'inter, anàvem un dia al centre, visitàvem el centre, veien què podíem fer i a partir d'aquell moment jo ja em retirava en segon terme i eren els responsables dels programes els que anaven treballant amb ells fins que ells consideraven que hi havia el moment oportú perquè l'inter comencés a intervenir. Bàsicament, els interns el que feien era de voluntaris en aquestes entitats, col·laborant amb tasques que se'ls demanaven de tipus social. Val? Llavors, entitats col·laboradores que vam tenir, per exemple, vam treballar amb Sant Joan de Déu Serveis Socials, vam treballar amb TRACE, amb el tema d'accidents de trànsit, que és una associació que treballa amb persones que tenen traumatismes cranials, però sobrevinguts per un accident, bàsicament. I també vam treballar amb Stop Accidents, que és una altra entitat que treballa sobretot amb les persones que han tingut accidents de trànsit i les seves famílies i tot un programa d'educació vial. No? Bàsicament, treballar amb aquestes dues entitats el tema de la circulació temerària. I amb els altres temes, amb Sant Joan de les Serveis Socials, vam treballar amb Amics de la Gent Gran, el Banc d'Aliments, és a dir, altres entitats, Llar la Pau, vam treballar amb altres associacions i entitats per fer un abordatge més de voluntariat, per treballar bàsicament doncs, l'empatia amb els altres, la consciència de com una activitat nostra pot repercutir amb els altres i de quina manera els hi repercuteix i empatitzar amb aquella persona que ha estat víctima d'un accident de trànsit. És a dir, treballar amb ells sobretot el tema de valors. I això també estava incorporat a dintre del SAM, que parlàveu abans, l'avaluació del programa de reparació, en l'àrea de reparació. Però quan hi havia responsabilitat civil, es prioritzava d'alguna manera, és a dir, mai es puntuava per damunt de la responsabilitat civil aquest programa, per tal de que encara que l'intern en aquest programa tingués una bona evolució i si no pagava la responsabilitat civil, això mai pogués afavorir-lo per tal de que d'alguna manera es fes escorredissa la responsabilitat civil. Consideram que la responsabilitat civil era important i, per tant, era prioritària si hi havia responsabilitat civil el fet que un acompanyés a l'altre. Per tant, la puntuació de responsabilitat civil era important i mai l'altre programa podia passar per davant de la responsabilitat civil que tenia que fer front l'intern. No? Bé, una mica m'he volgut centrar en aquests àmbits, també és veritat que en el centre ja fos motivat per algun intern que tenia experiència i ho volia fer, perquè algú ens ho va demanar, o bé amb persones de fora, al llarg de l'any, de tant en tant, un cop al trimestre, per exemple, doncs hi havia alguna activitat de tipus cultural lúdic al vespre, després de sopar dels interns. I llavors hi havia alguna xerrada a partir de les 10 de la nit, de 10 a 11, i, bueno, doncs no sé, des de parlar de García Márquez fins, sí, perquè hi havia un intern que bueno, en sabia moltíssim i li agradava molt i li feia molta il·lusió i ho vam preparar i ho vam fer, fins a altres temes, vull dir, qualsevol activitat cultural. I, bueno, al vespre, doncs això també era un tema que de tant en tant, no per fer-ho més, però dos, tres cops a l'any, doncs fèiem alguna activitat d'aquest tipus cultural i, bueno, i també era una mica perquè ells es coneguessin una mica més entre ells, interaccionessin una mica més, doncs fèiem alguna activitat d'aquestes. Dit això, no sé si m'he deixat alguna cosa, potser sí, però si hi ha preguntes ja tindrem oportunitat de parlar-ne. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, Montse. Em consta que moltes persones, fins i tot que coneixen el medi penitenciari, moltes vegades quan pensen en el medi obert o en un centre penitenciari obert, pensen que és un lloc on els interns ja han fet tot el tractament que havien de fer, ja han fet tots els programes educatius que havien de fer, i el que queda és passar una part de la condemna fent una activitat a fora, però el centre obert és només un lloc on van a dormir. Jo crec que una de les grans aportacions que ens ha fet avui la Montse ha estat precisament donar-nos aquesta visió de que en medi obert, on es segueix complint una condemna, és possible fer una tasca pedagògica, és possible seguir treballant l'educació, i no només és possible, sinó que és útil i és necessari. Així que moltes gràcies, Montse, moltes gràcies, Xavi, moltes gràcies, Josep Lluís, i moltes gràcies, Arnau, per les vostres aportacions.